Un agent enviat des del país de Kuto es va fixar en la Miyaka, la sacerdotessa de Suzaku, com a objectiu d'un altre assassinat. La va rescatar en Chiriko, el membre que faltava dels guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku. Ara ja tenim tots 7 guardians. Per fi podrem recuperar en Tamahome. Quan ja l'hàgim recuperat, invocarem Suzaku. La Yui podrà tornar a ser la que era i tornarem a estar tots junts. Tornant cap al país de Conan, gràcies a un conjur d'en Chichiri, la Miyaka es va poder posar en contacte amb en Tamahome, que encara era presoner al país de Kuto. Tamahome! La trampa de l'amor. Tamahome! Miyaka. Tamahome! Ets tu! Ets tu, de debò! Ja ho veia venir jo, això, de debò! Algú hauria pogut prendre mal d'aquesta manera. Miyaka, no fas gaire bona cara. Que encara estàs malalta. He sabut que havies agafat una malaltia molt greu. Sí, però em va curar en Mitsukake. En Mitsukake? Ja hem trobat l'últim guerrer que faltava. Ja hem reunit els 7 guardians de Suzaku. De debò? En Tazuki, en Mitsukake i en Chiriko. Juntament amb en Hotohori, en Noriko i en Chichiri. I tu també, Tamahome. Ho has fet molt bé, Miyaka. I una altra cosa, hem passat pel teu poble i hem vist la teva família. Sàpigues que estan tots bé. Sacerdotessa, sisplau, dona aquest missatge al meu fill. Digue-li que estigui bé i que visqui amb el valor dels 7 guardians de Suzaku. I que nosaltres n'estem molt orgullosos. I que jo, com sempre, m'ocupo dels més petits, que no cal que pateixi. Esclar. Molt bé. Miyaka, jo no puc allargar aquest conjur eternament. Ja m'espavilo. Tamahome, ara vinc cap aquí, a Kuto, a buscar-te. Ah? On ens hem de trobar? Digue-m'ho que vindré i llavors ja pensarem com recuperar el llibre dels 4 déus del cel i la terra. No pateixis, ja el buscaré jo, el llibre. Però pensa que si et descobreixen pot ser molt perillós. No passa res, no tinc por. En Chichiri vindrà amb mi. I després haurem de pensar en la Yui. Què passa? No res. A veure, ja sé on ens trobarem.